Aquest mes de febrer sortia publicada Amor i no, la que podríem anomenar, potser, la primera novel·la de la cardedeuenca Alba Dalmau. I dic potser perquè, tot i que no és la primera publicació de l'autora, fins ara sempre havia publicat contes o reculls de contes. Amb ella vàrem parlar fa unes setmanes de Capgirat, el conte il·lustrat que va fer amb la Cinta Vidal, i anteriorment, ja fa més d'un any, del Camí dels Esbarzers. Amb Amor i no, l'Alba Dalmau vol reivindicar d'alguna manera l'amor sense sexe. I és que l'amor romàntic i la seva visió idealitzada cada cop convenç menys i a poc està veient com s'enderroguen els seus murs. Tema molt interessant del que podem parlar avui amb la seva autora, l'Alba Dalmau, a Lletraferits de Territori 17. Bon dia, Alba. Bon dia. Parlava així ja d'entrada de l'amor romàntic i d'enderrocament. Això et confesso que és titular robat del Núvol, que tu d'alguna manera he vist que eres, perquè més acaba de sortir la novel·la. Explica'ns una miqueta, és el tema temazo i aquest com sembla que van caient, no?, els ciments d'aquest amor romàntic que dèiem. Totalment. És un tema que poc o molt penso que tothom s'hi pot sentir més identificat perquè queden molt lluny els temps en què només coneixies una persona i aquesta era la teva parella de per vida, no? Ara estem molt, molt acostumats, com deia el filòsof, no?, Sigmund Bauman, d'aquesta cosa de l'amor líquid, que és que ja no... La solidesa s'ha perdut, no?, en absolut, i les relacions és una cosa que va i ve i són fugaces i són superficials i són etèries, no? I o sigui que tot passen molts amors, no? I jo el que volia reivindicar és que bé, que no desapareguin, no?, del tot aquests amors, sinó que per què no cristal·litzar-los d'alguna manera en una forma que, clar, és amistat quan et portes bé amb una exparella. Aquesta era una mica la idea que a mi m'interessava molt, no? Aquest estadi, no?, aquests llims entre l'amor i l'amistat, que és allò que queda amb una exparella quan no, evidentment, quan no es fa aquell passet de l'amor a l'odi, no?, sinó que et quedes en aquest terreny incert i que requereix una mica d'esforç, no?, mantenir-se en aquest estadi de que ja no és amor, però tampoc sou un simple amic, sinó que hi ha molt més. I és una idea que pensava... Es parla de moltes coses, però normalment es parla dels mals ex i de tot lo dolent que hi pot haver després de l'amor, però per què, no? Per què no hi poden haver els bons ex? Abans d'entrar potser més en matèria sobre això, totes les diferències i els diferents ventalls, diferents tipus d'amor que cada vegada van més variats, no sé si podem fer una mica per aquells oients, fa tot just 2 setmanes, si no m'equivoco, que s'ha publicat la novel·la, si podríem fer allà una mica la contraportada, per així dir-ho, la pista de què va la història. Parlem d'una relació entre una dona que viu aquí i un home suec, si ho dic bé, amb un nom bastant difícil de pronunciar, ho he intentat però no me n'he sortit, i la Carmen, correcte? Llavors, no sé si ens pots explicar una miqueta com funciona aquesta relació, perquè és una relació que perdura al llarg dels anys, tot i que no existeix un vincle sexoafectiu entre ells, però es parla de relació, no? Totalment. Una mica la sinopsi seria una parella de 20 i algús que es coneixen fent un Erasmus a Roma. I la primera pàgina del llibre és el dia que, després de que han funcionat com a parella, decideixen tallar, no? I a partir d'aquí, doncs, podria haver fet una típica novel·la romàntica de tornar, no tornar, no? D'alts i baixos, i la meva idea era no, a veure com es podria mantenir això d'una altra manera. I la cosa és que van creixent aquests personatges, els hi passen 33 anys pel damunt, i decideixen fer com un pacte, que és que es veuran, si pot ser, perquè no cada any ho poden complir per circumstàncies vitals, anar-se trobant una vegada a l'any per fer una mica de retrobament, de veure com estan,
i intentant mantenir, no?, aquesta relació de que no s'esvaeixi del tot. O sigui que és anar seguint, no?, la cronologia d'aquests personatges i com que per fer-m'ho venir bé i que no fos una novel·la estancada en un sol lloc, els dos tenen feines bastant creatives, artístiques, que els permet viatjar molt. I en molts d'aquests anys que es van retrobant ho fan en diferents parts del món i aprofita una vegada la benentesa per, doncs, per anar descobrint una mica també la feina de l'altre i anar-se, és una posada al dia, més o menys una vegada a l'any, però clar, han passat moltes coses d'un any a l'altre, o sigui que aquestes trobades solen ser bastant, bastant intenses. De fet, l'art, ho has dit així molt per sobre, però l'art té un paper bastant protagonista, oi, a la novel·la? Sí, com per no quedar-me en una simple novel·la de dos personatges amb emocions l'un per l'altre, com això podria créixer, no? I si hi ha algú que, ostres, només la història d'amor no en té prou, què li podríem donar, no? I evidentment, tu quan crees personatges els hi poses coses que t'agraden de tu o que no t'agraden, però coses que et semblen interessants, no? T'agradin o no t'agradin, t'han de semblar interessants. I a mi hi ha dos mons que m'agraden molt, un el conec més que l'altre, però ha sigut l'excusa per descobrir-los molt més. En el cas d'ell, que deies que té un nom molt difícil de pronunciar, jo tampoc el sé pronunciar gaire bé, però es diu Ingve. Suec, els suecs és com que no tenen vocals gairebé i vol dir primer home, que per això vaig triar aquest nom estrany, perquè també és el primer home que coneix la Carme, no?, a nivell amorós. I en ell li atorgo una vida professional d'artista internacional, que al principi doncs, simplement és un estudiant de Belles Arts i mica en mica és un artista que va creixent fins a ser gairebé internacionalment conegut. I ella es dedica al món de l'òpera, però no com a cantant, no en un primer pla, sinó que és modista del Liceu. I bé, aquests dos mons, no?, permeten que si vols viure alguna cosa més que aquest amor estrany que hi ha entre ells, doncs et puguis nodrir, no?, d'informacions que, a més, són totes certes. Tant les obres artístiques que li atorguen ells són d'artistes que existeixen i són obres que existeixen. Segurament un lector que li interessi reconeixerà la majoria d'obres. I en el cas d'ella, està bé perquè les òperes que surten normalment serveixen per explicar coses del seu moment, de la relació, no? O sigui que res és, sinó que tot té una connexió amb el que els està passant a ells en aquell moment. Tornant una mica al que és la relació entre ells, parlem d'amor o no, pel fet de que es manté aquesta relació amb el temps. Però no sé si des de fora, des del punt de vista del lector, no sé si has pogut tenir una mica de feedback amb els primers lectors, se'ls hi fa estrany d'alguna manera una relació d'amor que perdura en el temps sense un vincle directament sexual i, a més, quan les dues persones van tenint les seves parelles o les seves relacions en paral·lel. La gent ho ubica més en un espai d'amistat? S'entén aquest impàs entre l'amistat i l'amor, per dir-ho d'alguna manera? El que em diu molta gent és això a la vida real costa molt de que passi. Jo sóc conscient que té un punt de relació platònica, aquesta. Però per què és platònica? Doncs precisament perquè saben quin és l'element que els faria creuar la frontera. I aquest element doncs, seria que acabessin al llit, no? I els dos fan... Perquè sí que existeix atracció, eh? No és un tema de que no existeix una atracció i simplement sigui una amistat, sinó que existeix una atracció, però que no es consolida, per així dir-ho, no?
hi ha molts moments de tensió, perquè si directament els fas amics germans, doncs aquesta novel·la potser ja no tindria tanta gràcia, no? O tant interès. I com que ells saben què és com que tenen l'ingredient, no? de com poder-se mantenir en aquest estadi que ells volen tenir, no? Aquest no ser parella ni ser amics. I bé, les claus ja es veuen a... Quins són aquests secrets ja es veuen a la novel·la, però un d'ells és, doncs, allunyar-se una mica del sexe. I l'altre és no entrar en la quotidianitat, no? Aquest, clar, si tu no vius 24 hores amb algú, és difícil que hi hagin els problemes que generen en una relació de parella en el dia a dia. Que, bé, no t'enteres dels defectes, no? Però el cast no el tenen. I, clar, tenen aquesta relació, però amb lo bo i amb lo dolent, no? Que, clar, també renuncien a coses i hi ha moments que segurament els agradaria ser algú més, però bé, ja tampoc... Sense fer massa spoilers, no? Exacte. Sí, d'alguna manera és la creació aquesta, no?, de l'amor platònic. Em fa pensar una mica també en la novel·la de Contra el viento del norte. No sé si l'has llegit, però d'alguna manera manté aquesta idea, no?, de l'algú que no acabes de... no arribes... potser conèixer del tot, en aquest cas no es coneixen físicament, és una història doncs, plenament platònica, com qui es coneix ara a través de qualsevol aplicació i es tiren molt de temps parlant, doncs el fet aquest de no de consolidar-ho és el que fa d'alguna manera allargar-ho en el temps, no? I la idealització a vegades potser de l'altra persona, no? També. Sí, exactament. És que els dos es tenen molt idealitzats, però són molt conscients que això no seria així. També quan amb algú i tens un lligam molt fort i et veus una vegada a l'any, és que aquell dia ho fas meravellós, no? I aquell dia te'n vas al millor restaurant i aquell dia et poses la roba més bonica i aquell dia intentes estar el més radiant i platòric possible, no? Que... potser no seria tan difícil que això ens passés amb un ex si el pacte fos aquest, de veure't una vegada a l'any. L'únic que ells són molt honestos, perquè a vegades amb els ex es peca una mica de voler fer veure que tot és meravellós, no? I tampoc era aquesta la idea, sinó que era mantenir aquesta relació, però... d'una forma molt sincera, ens explicarem lo bo i lo dolent, encara que només ens veiem una vegada a l'any. Tothom necessitaria una Carme o un Inge a la seva vida? Sí, jo penso que tant de bo tothom tingués una persona d'aquestes, no? Com amb prou distància, prou proximitat, com per tenir un pilar, no? Que potser no té la confiança de la família, però tampoc té la distància d'algú que no et veus en segles, no? I ells, doncs, es tenen molt l'un a l'altre i tot i que en el seu dia a dia els hi passin, vagin tenint moltes relacions, l'un per l'altre són molt com una columna, no? Com que han decidit mantenir-ho tan net, tan intacte, saben que passi el que passi, l'un a l'altre no es perdran, no? Quan si haguessin decidit acabar malament, simplement l'altre moltes vegades desapareix, no? És molt bèstia dir-ho, però hi ha parelles que ho deixen un dia i sembla que es morin, no? L'un per l'altre, perquè mai més es veuen. I a mi això em pertorba molt, no? Aquesta desaparició total i absoluta d'algú amb qui has tingut tanta intimitat, tanta relació. I per això és la proposta de crear aquesta nova persona en la vida d'algú. Doncs Amor i no només ens fa una proposta de lectura molt interessant, sinó que quasi que ens fa una proposta de vida molt interessant, també. Alba, moltíssimes gràcies. No vull saber si al final arriben a travessar aquesta frontera o no, perquè he encarregat el llibre tot just avui, l'haig d'anar a buscar demà al compàs, així que res d'espòilers, però de veritat, moltíssimes gràcies per atendre'ns avui amb aquesta petita entrevista per Territori 17 i ja et faré feedback, ja ho saps, de seguida que me l'hagi acabat perquè tinc molta curiositat per saber
com es desenvolupa aquesta història. Gràcies, Alba, i ja saps on tens casa teva. Molt bé, moltes gràcies, Maria, i res, que sapigueu que n'hem parlat molt, però al final hi ha una sorpresa molt gran en la novel·la. O sigui, ara sí que ja m'has rematat. Ara, no m'espero demà, vaig a buscar-la ara, tu. Molt bé. Gràcies, Alba. Cuida't, moltíssimes gràcies. Adéu.